L'Oriol té autisme, però això no li impedeix desenvolupar la seva feina com a consultor. Estic fent diverses tasques, però segurament la més important és la revisió d'imatges. Revisió d'imatges vol dir que estic verificant que les imatges digitalitzades corresponguin amb la documentació real. És un dels 10 adults amb autisme o síndrome d'Asperger que han acudit a Especial Extern, una iniciativa social que els ha proporcionat formació i feina a empreses com Everis. En aquesta consultoria, amb més de 2.000 treballadors, han acollit l'Oriol amb els braços oberts. La motivació que tenen per aquesta feina és molt bona. Quan agafen un ritme de treball, no es cansen de fer tasques repetitives, no baixen el nivell d'atenció, la qualitat sempre es manté molt alta. L'experiència ha sigut molt positiva, de fet vam començar amb l'Oriol i després hem incorporat a 3 persones més. Aquestes persones tenen en general el que anomenem la passió pels detalls, que és el nostre lema, i és la capacitat de fer tasques que exigeixen molta atenció al detall d'una forma realment molt bona, per sobre del que acostuma a fer el promig de la població. Què tal, Oriol? Com ha anat el dia? Molt bé. Avui... Amb l'ajuda d'una tutora realitza aquestes tasques des de fa 4 mesos. Això sí, és conscient de la seva hipersensibilitat als sorolls i treballa per corregir-la. A tothom li molesta, però jo m'he adonat que em passa això, que em paralitzo, no? I per evitar-ho m'he buscat uns taps, i també m'he hagut de buscar... És a dir, cada vegada que em despisto, també em costa tornar a entrar, no? Llavors m'he apuntat en un paper una cosa que és una tonteria, però que és una llista. Primer mira l'ordinador, després mira el paper. Ah, vale, llavors ja sé on estic, no? Especial Extern fa un any que opera a Barcelona i ofereix un curs de formació cada 3 mesos amb l'objectiu de generar 40 llocs de treball cada any per a persones amb aquests trastorns.